Per part del Consell també satisfet, primer de tot, aquesta col·laboració entre les dues institucions, Ajuntament de Palma i Departament de Carreteres o de Mobilitat del Consell de Mallorca, per poder fer un projecte de mobilitat sostenible, però que sobretot connecta més de dos barris, realment està connectant dos barris, però realment dona lloc a connectar molt més espai de la ciutat, com deien, per vianants i per ciclistes, però donant molta seguretat i molta qualitat de vida en aquesta zona, perquè el veïnat tindrà un espai molt més agradable per caminar, per anar molt més segur. També hi haurà enllumenat, arbrat en aquest projecte i per tant crec que estem d'enhorabona, perquè a més era un projecte molt demandat fa molta estona i per fi serà realitat. La obra consiste en disponer un carril bici y un carril para peatones de manera segregada. Tendremos un carril bici de 2,2 metros y aparte tendremos unas aceras para peatones de una anchura variable entre los 3 metros y los 8, dependiendo de las zonas. Por tanto, crearemos un espacio urbano también muy agradable, con farolas, se plantarán más de 70 árboles también y en toda una longitud de 1 kilómetro. Además, un aspecto muy importante del proyecto también es que en la rotonda del polígono haremos un carril cero para que todos los vehículos que vengan de la carretera vieja de Sineu y se quieran dirigir al Camí Salar se puedan incorporar de manera directa, de forma que la propia rotonda quedará también muy descongestionada, que en horas punta suele tener bastante tráfico. Por tanto, ayudará mucho también a la fluidez de esta zona de entrada a Palma. Son 600.000 euros de gasto y la obra durará 4 meses, así que nada, empezamos hoy y contentos de que pueda estar terminada lo antes posible para que ya este verano los vecinos y vecinas puedan disfrutar de ella.